i com hem d'afrontar els reptes que vindran tant per part de l'Estat com també les possibles indecisions o actituds dubitatives que hi puguin haver per part del govern. Per tant, encaràvem aquest cicle polític clarament amb una perspectiva de compromís i de no defallir. I no defallir no només amb els projectes locals, sinó precisament amb un context polític històric que aquest país, que n'ha viscut molts i diversos, no s'ha trobat mai. On els càrrecs electes estiguin convençuts que el referèndum es celebrarà. Perquè buscarem els mitjans, perquè buscarem els recorreguts, les aliances, buscarem els espais que facin falta. Quan vagin passant fets que seran bastant més virulents en termes de repressió judicial de l'estat espanyol, en termes de seriositat de la repressió de l'estat espanyol, en termes d'inhabilitacions, fins i tot que ens prenguin competències i la capacitat de resistir-los i arribar fins al final, aquí és quan la gent es mobilitzarà, quan ens hem de mobilitzar, i jo no tinc cap dubte que la gent es mobilitzarà massivament, entre altres coses perquè haurà vist que això ja no és el 9N, i per tant ja és un episodi nou, i per tant aquí sí que ens hi juguem una cosa nova i per tant un pas importantíssim. Per tant, el no organitzat a Catalunya, que s'organitza al voltant de 3 partits, Partit Socialista, Ciutadans i Partit Popular, són partits de l'Estat i que ja no fan debat polític a Catalunya, passen olímpicament del que passi a Catalunya, els hi és igual, actuen com a delegacions de l'Estat a Catalunya i fien tot el seu argumentari a la repressió de l'Estat. Això és molt greu, això democràticament és gravíssim, l'actitud que estan tenint és gravíssim. Bàsicament és que ens és igual el que pensi la gent, ens és igual el debat democràtic, ens és igual la paraula. O sigui, la nostra posició és que l'Estat actuï, que l'Estat reprimeixi, que l'Estat enviï presó, que l'Estat il·legalitzi, que l'Estat inhabiliti, que faci el que hagi de fer l'Estat davant del repte democràtic que planteja una majoria social i política a Catalunya. Nosaltres dimitim de ser partits polítics en el sentit d'agrupacions que defensen unes certes idees polítiques i a través de mitjans democràtics les debaten en la societat, etc. Això han dimitit absolutament. Aquest paper ja no el fan. Sobreviuen per aquí sense fer tampoc gaire campanya, ni gaire fressa ni res, i bàsicament fien tota l'argumentació a la violència repressora de l'Estat, no la violència física, però la violència de tu inhabilitat, tu a casa, tu ja no pots exercir el teu càrrec i aquestes competències te les prenc, a la repressió judicial. I això és greu, el que passa que nosaltres com a societat, i sobretot, com a societat que avança cap a un referèndum, que l'hem de guanyar i no pot ser només un exemple de mobilització, en què tots estiguem molt contents de com ens hem mobilitzat però no sigui efectiu el seu resultat, ens hem de preocupar, anticipar a aquesta situació, i en aquest país existeix un tant per cent molt més gran del que ells creuen, d'aquests 3 partits creuen, i ho saben perquè les enquestes surt permanentment, que està a favor del referèndum i vol votar no. I aquesta gent que està a favor del referèndum perquè té un criteri normal, no superrevolucionari, normal, de que les coses es debaten i es voten, i això s'aprèn, diguéssim, a la vida, i ho aprens a casa i ho aprens al carrer, etc., que les coses no s'imposen a base de cops, sinó que es parlen i es voten. Per tant, tenen un criteri normal de com s'ha de resoldre la qüestió, però prefereixen quedar-se a Espanya. Bé, aquesta gent l'hem d'activar molt, i l'hem d'activar d'alguna forma molt enginyosa perquè el no ciutadà, no el no dels partits del no, el no ciutadà s'expressi, participi i aconseguim una campanya de mobilització del no. Mira, encara que perdi, jo participo perquè vull que això es dirimeixi democràticament molt més que no imposar la unitat d'Espanya en aquesta gent. I això hi és a nivell ciutadà, però s'ha d'organitzar.